Aquesta és una de les escultures que hi havia a Plaça Catalunya abans de les obres de la línia 9 del metro. Unes peces que s'hi van instal·lar el 1989 en el Simposi d'Escultures al carrer. Després de 3 anys s'ha decidit instal·lar aquesta a l'Avinguda del Canal. El seu nou emplaçament és estratègic. Aquesta es va decidir col·locar-la aquí perquè forma part de l'eix aquest d'Avinguda del Canal, que és tot un eix peatonal que va de nord a sud del Prat, on van passant diferents, un discurs bastant de ciutat, d'equipaments a un costat a l'altre, parcs i d'escultures també en tot el recorregut. I quan s'obri, diguem-ne, en el futur, quan sigui, s'obri el Prat Nord, la futura ciutat a l'altre costat de les vies, doncs també estarà col·locada en un lloc, jo crec que bastant important, davant de l'estació intermodal i, bueno, crec que és un lloc bastant estratègic. Roger es defensa la instal·lació d'escultures al carrer perquè la ciutadania pugui interactuar amb aquestes peces que no sempre tenen un significat concret. Té relació amb les forces de la natura, no? Com si un objecte es trec de la mateixa natura, de la mateixa pedra, de la mateixa... la manipulo i la retorno a la natura, no? L'escultura central, el menhir central, diguem-ne, interactua amb aquestes altres peces que hi ha per aquí tirades. Tot aquest tema és que al final és una escultura que posa del carrer, els nanos, la gent interactua i pots passejar pel mig. La resta d'escultures situades a Plaça Catalunya s'han repartit per altres punts del municipi. El seu nou emplaçament no és provisional, sinó que ja és definitiu.